Bon dia des de Porteu i Morens, primer dia de la temporada aquí en aquesta estació de Trio Pirinès. 25 de novembre. Venim a veure com està la neu, quina és l'afluència de gent, entrevistarem alguns clients que ens expliquin a veure com ha estat la seva experiència avui i també entrevistarem a l'Eric Charra, el director general de Trio Pirinès. Vinga, al final del vídeo ens tornem a veure. Fins ara, adeu i gaudiu de les imatges. Bon dia, doncs mira, em dic Josep Manel Barratxina i doncs vinc del Vallès Occidental, de Sabadell. Avui i demà, sí, vinc amb el meu fill, que està al club d'esquí de Llívia, i han començat la temporada doncs, el primer dia. Ja estan fent entrenaments i doncs molt bé, força ben mantingudes. La veritat és que estan en forces condicions, ben bones. Hola, me llamo Camille Richard y tengo 15 años. Y vengo de Perpiñán, pero soy en el colegio de Font-Romeu. La nieve está muy buena, sí, muy buena. Y dos plazas, dos domenes, la mina y la Viñola. Hace frío, yo pienso un poco. Hola, buenas, pues soy Rafael Estrada, vengo de Castellón, en concreto de Benicàssim, y hemos venido a disfrutar la primera nevada que ha pegado. Hemos pegado dos bajaditas y bueno, la nieve está polvo total, está maravillosa. Y nada, ya a disfrutar lo que nos queda de día. Me llamo Remy, vivo en Toulouse y por el primer día de esquí del año quiero venir a Porteu i Morens al fin de mes de noviembre para esquiar en una nieve polvo. Es un tiempo bonito y pienso que en algunas horas nosotros tenemos el sol. No solamente hoy y mañana bicicleta. Nora Puigirós i vinc de Barcelona. Pues de moment, bueno, sembla que està nevant una mica i bueno, el fred està bé i la neu està bé per ser el primer dia de temporada. Núria Gaude i vinc de Barcelona. Pues, bueno, la veritat és que estan bé, m'esperava pitjor, ja que bueno, no hi ha molta neu, però que hem de fer una baixada i força bé. Me dic Gonzalo Jiménez, Díaz i vinc de Massanet de la Selva, de Girona. Només avui, en principi. Millor del que m'esperava, hi ha més neu del que m'esperava, no hi ha totes les pistes que m'agradaria que estiguessin obertes, però està bé. De primer, oberta. No és un miracle. La tenim bé des de la cota 2005 fins aquí mateix, a 1.900 metres, neu freda. La major part de les pistes són amb neu natural a dalt, una mica d'ajuda de la neu artificial, amb la neu artificial, però fer les primeres baixades amb més de 6 quilòmetres de baixada, un 25 de novembre és una molt bona notícia per als clients. Jo no pensava pas tenir tant de gent, vaig donar l'informació el dijous. Això ensenya a tothom que tothom vol esquiar. De moment no la conec, jo penso a vista tenim 800 clients. No sé, te donaré exactament els xifres quan tindrem. Si arribem a 1.500 clients serà un dia fenomenal. Aquesta instal·lació entrarà en funcionament el 22 de desembre amb un preu molt especial. Quin és aquest preu? És gratis. Farem portes obertes a Formiguera, l'estació de Trio Pirinès, amb el Telemix el divendres 22 de desembre. I donc, segur, bona temporada 2023-2024. Doncs bé, fins aquí el primer estat de pistes, el primer Snow Report de la temporada, des de Porteu i Morens. Ja heu vist com està això, és neu pols, l'afluència de gent ha estat prou alta, obert des del Dom de la Mina fins aquí a la Viñola, i res, la temporada acaba de començar. Aprofiteu tots els dies que pugueu
i ens veiem a pistes. Adeu!